Òscar Ortego. Òscar Ortego. Tenim l'Òscar per algun lloc? Mira'l, Òscar Ortego, de l'Institut. Sem Clavés, oi? Gràcies, Òscar. Endavant. Bon dia a tothom. Jo sóc l'Òscar Ortego. Aquesta és l'activitat que hem presentat. No estic sol en aquesta aventura, sinó que també m'acompanya el meu company de viatges educatius, que és el Jordi Huerta, que està també per aquí. I bueno, us faré 5 cèntims, perquè és el temps que tenim per presentar l'activitat. Com veieu, és una activitat en el qual els van plantejar el repte als nens de fer pel·lícules amb la tècnica de stop motion i les tablets, fent servir diferents aplicacions. Ells no la coneixien, aquesta metodologia, però la van aprendre molt bé. El punt de partida era el mateix, els vam explicar, bueno, ells van veure, van visualitzar l'inici de la història del Oliver Jeffers, del conte de l'Oliver Jeffers, The Way Back Home. I a partir d'allà, ells i elles individualment van elaborar tota una sèrie d'idees i hipòtesis sobre com ells pensaven que acabava aquella història. Posteriorment, es van ajuntar amb el seu grup de treball, van compartir aquestes idees, van consensuar-les i van elaborar tota una sèrie de bastides que serien necessàries per elaborar la pel·lícula. Una d'elles era la lingüística, que era el guió que necessitarien. Una altra era una bastida visual, que seria l'elaboració de l'storyboard, on havien d'organitzar els personatges que havien de crear, els escenaris, etc. etc. Un cop van acabar amb aquestes dues bastides, van començar a posar-se mans a fer les imatges, a fer les fotografies, i aquí potser és on entra també la part matemàtica, és quan ells van veure, van poder comprovar que per fer una bona pel·lícula stop motion i perquè tingui una continuïtat o una bona continuïtat, no és el mateix fer 30 fotos que 300. Bàsicament, us ho he explicat superràpidament, però a vegades, com és millor veure fets que no pas paraules, no? Sentir paraules, anem a veure si podem visualitzar una d'aquestes històries. No, crec que no se sent. No s'escolta. Van tornar a la Terra. El viatge es va fer molt llarg. Ja veig la Terra! Van aterrar al costat de la casa del Freddy. Fins aviat! Adeu! Bueno, el resultat final és, partim d'un mateix inici, que és una història que va ser mínimament explicada i que ells van construir, i tenim 9 històries diferents a partir d'un mateix inici. I si voleu conèixer més el projecte o conèixer més coses de les que fem, aquí us deixem l'enllaç.
Moltes gràcies.